I ara a la contraportada veurem com el futbol també s'hi pot jugar sense córrer, només caminant. Això és el que promou la fundació del qui va ser jugador del Barça, Eusebio Sacristán, amb la intenció d'ajudar a l'envelliment actiu de les persones a través d'aquest esport. Recordem, no es pot córrer, màxim 3 tocs per jugador, el xut ha de ser de dintre de l'àrea, i la pilota no pot superar l'alçada del pit. I l'àrea? On és l'àrea? L'àrea és la línia groga. Ah, bueno, que és el camp en si. Jo pensava que anàvem a fer el camp. Aquesta, mira, aquesta... Una de les coses positives que té aquesta activitat és que ho pots fer caminant. Això està enfocat a un perfil de gent de major de 60 anys. Cadascú es pot regular una miqueta al seu ritme, sempre i quan ningú corri. I ha de córrer la pilota, i que la pilota sigui l'eina a través de la qual la gent es pugui moure, tothom pugui participar i relacionar-se els uns amb els altres, que a través de l'esport puguem seguir coneixent gent. Al setembre vam començar l'activitat aquí a Vilanova i la Geltrú amb el suport de la Fundació Pinai i de l'Ajuntament d'aquí de Vilanova. Actualment entrenem els dimarts 1 hora i en tenim un total de 10 participants. Hi ha molta gent que estava a casa que deia, hòstia, no sé què fer, al sofà, llegint un llibre, i en canvi ha agafat això i s'ha oblidat del sofà. I, evidentment, a nivell físic ho notes. Aquí ho disfruto, se me'n van totes les cabòries i faig neteja mentalment i ja està. És el mateix que fèiem abans, però amb un altre ritme. És donar-te una miqueta més de joventut, d'estirar una miqueta més allò que t'agradava durant molt de temps. Dintre de les nostres possibilitats fem molt d'exercici, sí, està molt bé. Et bellugues molt. Quan acabes cansadet, perquè no pares de bellugar-te. I jo encara sóc una mica ràpid, llavors em desaccido una miqueta perquè veig que alguns estan bastant cascadets, que és normal, i llavors, clar, això t'ha de fer col·laborar i pensar que tots estem aquí per passar-ho bé. El primer dia que vaig jugar amb ells em van fer una falta perquè vaig posar a córrer per desmarcar. Però això ja és un instint que un té, per lo que veig, molts correm. Sí que es veu que hi ha alguns que a vegades fan servir una miqueta els colzes, però bueno, també es poder el moviment. No hi ha àrbitre perquè això és una trobada, és amistós, l'objectiu no és competir ni guanyar. El bar està a la banda de fora, està el bar. Vinga, macos! Barriga dentro! Doncs així acabem el Telenotícies i ara els deixem amb l'humor del Polònia i després recordin un nou capítol d'Això no és una cançó, amb Ramon Gené. Fins aquí les notícies al món i a Catalunya. Gràcies per la confiança i bona nit.